Rere la façana d'aquest edifici al carrer Hospital de Barcelona s'hi amaga un temple Sikh. Aquí els fidels d'aquesta religió índia es reuneixen per pregar al seu Déu. És el gran atractiu de la nova ruta Índia a Barcelona, una proposta cultural organitzada per Casa Àsia i l'empresa Cool Ruta, que pretén acostar la cultura i la tradició índia als ciutadans. Al llarg del recorregut es visiten diversos espais freqüentats de manera habitual pels membres de la comunitat. La Dipti, economista i educadora d'origen indi, que viu i treballa a Barcelona, n'és la guia. En aquesta botiga, per exemple, es mostra com es col·loca un sari, la vestimenta típica de la Índia, que té ni més ni menys que 5 metres i mig de llargada. En temples, en qualsevol temple, sigui hinduista o de qualsevol religió, el que fem és cobrir cap. I en aquest altre establiment alimentari s'expliquen les curiositats de la gastronomia índia. En la mateixa botiga tinc tota aquesta varietat que veiem d'espècies. Un plat elaborat, un curri elaborat, pot portar més de 18 espècies. Fer aquestes rutes pot ajudar doncs, a que la gent tingui un coneixement millor de la cultura índia i de la situació de la gent índia que viu, d'origen índia que viu aquí. I per altra banda, doncs, trencar estereotips o rumors que existeixen sobre la migració estrangera. A vegades hi ha aquesta cosa, no?, que només hi ballem Bollywood o només mengem curri o només hi ha pobresa a Índia. Suposo que canviarà aquesta visió i intentem donar una visió, almenys de la meva part, positiva. La ruta dura 2 hores i es fa els dissabtes. La idea és que en un futur s'obrin nous itineraris similars per conèixer més a fons altres cultures asiàtiques.